L'Ona Kame Kame! Vol fer l'Ona Kame Kame amb tot el seu poder, però és massa perillós! Estic segur que no pots emetre l'Ona Kame Kame des d'allí. Però si no m'encertes, destruiràs la Terra! Tranquils, clar que no ho farà. Goku és el nostre amic i no vol destruir la Terra, veritat que no? Kame! La fa! Pare, vols fer-la? És molt perillós! Està decidit! Finalment, Goku ha fet explotar l'Ona Kame Kame amb tota la seva energia. Podrà derrotar Cèl·lula ara que l'ha encertat de ple?